El menú de divendres era modern, fresc i de qualitat. Dos grups força joves que al llarg de la nit van acabar descrivint les seves lletres com intimistes i tristes. Tot i això, van saber trobar des del primer moment un punt de complicitat entre el públic i la seva música. Són dos grups que s'han donat a conèixer recentment. Per una banda, Joan Dausà i el Tipus d'Interès, un grup que es belluga entre la cançó d'autor, el pop i el folk, que després de quedar finalistes del concurs de maquetes Sona Nou del 2010, ara presenten el seu primer treball. I Qual Primera, que va començar ara fa més d'un any actuant a les cases dels seus amics i que amb el temps han fet un gran pas endavant. Van actuar per les festes de la Mercè a Barcelona i s'han fet un petit forat en el panorama de la música en català. Avui disfrutarem d'un ambient esplèndid, perquè creiem en tota la gent que ens ha explicat que el Testautors és genial venir a tocar, i això, compartirem, en el nostre cas, un disc que sortirà a la venda ben aviat, el farem de dalt a baix perquè la gent comenci a conèixer-lo i veiem què li sembla. Sí, bueno, nosaltres el mateix, però que el disc l'hem tret fa un any, llavors molt contents d'estar amb ells, que són un tros de banda molt, molt interessant, i bueno, i farem aquí el que fem sempre, però ho portarem aquí una mica més en família, format més reduïdet, no? I a fer gaudir la gent, que ja es tracta d'això. No existeix. El primer en trencar el gel va ser el polifacètic Joan Dausà, que acompanyat per una gran banda ens va presentar les cançons del seu primer treball, que sortirà a la venda el proper 14 de febrer. Entre el repertori vam poder escoltar Truca'm, Aquell vestit m'hauria agradat i Jo mai mai, cançó que ha donat nom al disc. El Jo mai mai és un joc que juga, sobretot en l'adolescència, quan vols trencar una mica, no?, aquells nervis de confessar allò que has viscut, i estàs en una taula amb 10 persones i algú aixeca el got i diu Jo mai mai, per exemple, m'he banyat al riu en pilotes. Tota la gent d'aquella taula que s'ha banyat al riu en pilotes veu. És una manera de descobrir què ha viscut l'altre. No? Un altre exemple seria Jo mai mai em liaria amb la Judit. Tota la gent d'aquella taula que es liaria amb la Judit veu. Hi ha alguna Judit a la sala, oi? Val. És una manera, sobretot quan ets jove, de fer saber a la Judit que t'encantaria passar, doncs, com a mínim, un petonet amb ella, no?, en aquella edat. En tot cas, aquest joc, traslladat una mica més endavant, és on se situa aquesta cançó, la cançó del Jo mai mai. L'Albert arriba a l'hora, em dóna el cava i el poso en fred. Joan Dausà i el Tipus d'Interès va ser la gran sorpresa de la nit, i és que aquells que encara no l'havien escoltat van quedar encantats amb la seva música. Ho deixem tot enllestit per l'escena impensada que ens espera. L'un davant de l'altre en un... La nit seguia i ho feia de la música de Quart Primera, un grup que va començar sonant als menjadors de casa. Primer el de casa seva, després el de casa dels amics, més tard el menjador dels amics dels amics i ara els menjadors de mitja Catalunya. En tot això també hem fet un gran salt i ara els trobem tocant a sales i festivals d'arreu del país. A través del pop ens fan un recorregut per un munt d'històries quotidianes que han recollit sota el títol El món en un cafè. Aquest és el seu primer treball, un CD que van presentar ara fa un any i que els ha fet créixer i consolidar-se com un dels grups més destacats de l'actual panorama de la música en català. Mai ningú li dirà senyor, no deixarà de ser el doctor. Yeah.